bona nit i benvinguts ara sí a la darrera, a l'última de les emissions així a Telesafor, quan és diumenge 21 de març. Ja ho esmentàvem, ja ho comentàvem el passat divendres, dia 12, quan iniciàvem precisament les emissions realitzades per a narrar-los tot allò que ha passat al món de les Falles, a la comarca de la Safor, que avui conclouríem, i així estarà, encara que demà a les 2:30 de la vesprada repetirem esta nova emissió. Com han pogut veure, també altres companys que ara treballen a Canal 9 Televisió Valenciana van començar així a la televisió local, a la televisió comarcal. Jo tinc el plaer de presentar-los un company que és autèntica tela marinera, Eduard Forés. Una altra de les cares de televisió, de la televisió local, de la televisió comarcal, és la de Llorenç Abril, que també ens acompanya esta nit. Llorenç, bona nit. Els deixe, li passa el testimoni al meu company i des d'ací desitge moltíssima sort a esta nova televisió, a esta televisió que ja ha començat. Hola, de nou Televisió es troba a les seues cases, en este cas baix l'excusa de donar a conèixer el que és l'obra de Janot Martorell, del tirant Lobau. I hi ha un pacte, podríem dir, de govern, un pacte, podríem dir, de no agressió entre les forces polítiques. Al cap d'uns dies pareix ser que es destapa la caixa de sorpreses i s'entra en algunes desqualificacions personals. Madre, que li pique que rasca i no pensa millor. Gilipollas. Aquesta pretemporada en la que té tot un calendari de partits que comencen amb el d'avui, que continuaran la propera setmana, per exemple, amb encontres davant la Sallotesa de la segona divisió nacional, posteriorment a l'altra setmana amb l'equip del Manterol Ontinyent també de la segona divisió de bàsquet nacional, i per altra banda es participarà en el trofeu els dies 9 i 10 de Xàbia amb equips com el Calp de segona divisió nacional, el Nàutic Dénia de la primera divisió autonòmica, el Club Bàsquet Xàbia i el mateix Superrinos Nou Bàsquet Gandia. Una pretemporada que va estar interessant i en la que Josep Banyús compta almenys de moment amb tots els homes sense cap lesionat. Bé, encara que parega mentida, este home que acaben de veure així en uns quants quilos menys i uns quants anys menys, està així amb nosaltres. Però he de dir una cosa, això que ha fet, que ho han vist tan fàcil, no tenia prompter, que és això que ix ara en els telediaris, que pareix que tots siguen molt sabuts i no s'enganya mai, però és que estan llegint. El que havia fet Manolo Adés estava absolutament improvisat i els ho puc assegurar. Doncs Manolo Baró té ara l'apariència que veurem tot seguit. Bona nit, Manolo. I així m'havien deixat apuntat una cosa, jo li ho dic, és molt bon amic meu i molt bona persona, però com ho diu el guió li ho dic, em diu que no ens aniria gens malament parlar menys d'esports i fer-ne un poc més. Tenen raó, què vol que es diga? Bé.
l'ensenyament, que m'agradava, i no sabia fins a quin punt, estaria en televisió, per què. Però al final, sopesant, vaig pensar que era una experiència més en la meva vida, que podria ser positiva, i que a l'escola sempre podia tornar, i de fet pot ser que torne en qualsevol moment. Ell no ha volgut perdre's una nit com aquesta amb tots vostès, Salvador Caudeli. Bona nit. Bona nit. Bé, suposa que molts, com jo, l'hem conegut com a mestre i després, un dia, amb sorpresa, van posar la tele i va aparèixer Salvador Caudeli, de presentador de noticiari en televisió. Parlant d'imatges, per què no recordar ara la que tenia fa alguns anys el nostre company d'esports? Anem a veure-lo. Jo volia dir en primer lloc que fa molts anys que conec la trajectòria de Vicent Martí, perquè ens hem criat en el mateix lloc, en el Grau concretament, i jo crec que és un dels jugadors més significatius que ha donat el futbol de Gandia. Recordem que ha tingut diverses etapes en el Club de Futbol Gandia, però jo crec que la que ha de recordar probablement amb més estima va ser la de l'anterior ascens de l'any 86, quan estava Quique Hernández d'entrenador. Jo l'únic que li desitjo és que tinga molta sort en aquest homenatge i demane de tot el club. Senyores i senyors, amb tots vostès, l'incomparable, l'incombustible Miquel Àngel Picornell. Com estàs? Bona nit. A tu no puc dir-te això de benvingut a ta casa perquè estàs en ella. Bé, gràcies, perquè esta és també ta casa i així jo crec que tots hem tingut un poc d'una televisió escola.
Gràcies. Benvinguts a l'actuació de la Mediterrània Jazz Big Band. Bé, qui vulgui quedar-se escoltarà uns temes de qualitat de jazz. Bueno, això que hem tocat era Bessie Straight Ahead, entre altres que han tocat abans, per supost.